L'aranya previsora. Són les 5 de la tarda. Això ens ho diuen les campanes de l'església. Dang, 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 dang. És l'hora de beure el té. Les aranyes s'han reunit a la cuina. Cadascuna explica una notícia. He sentit que aquest any farà un hivern molt dur. Fred, pluja, neu... Ai, senyor! Hem de fer alguna cosa! Les aranyes estan pensant, estan amoïnades. Han de fer alguna cosa. Podem teixir roba de llana, bufandes, gorres, mitjons, abrics i peücs. Roba de qualsevol mena i de tots els tamanys. Els animals dels voltants s'han assabentat de seguida de la idea que han tingut. S'han posat molt contents. Cadascú demana la seva peça de roba. L'esquirol vol unes bufandes i gorres per les seves cries. La Marieta vol un abric vermell. Quina bona idea! Les aranyes treballen sense parar. Quina alegria! El mussol necessita uns peücs. La rata vol uns guants de diferents colors perquè els seus ratolins estiguin calentets. Ha arribat l'hivern, el fred hivern, però els nostres animals molts estan ben protegits. Estan calentets i molt elegants. Amb les seves peces de llana, quina idea més bona! Un aplaudiment.